Avui, tots els experts coincideixen en que el muntatge en sec, aquell que no necessita d'humitat per adherir les peces, és més sostenible. Un exemple de prefabricar les parts i muntar-les en sec és aquest mòdul d'habitatge Compact Habitat, dissenyat pels arquitectes Tregant i Morte, que s'han justament reinventat l'empresa familiar per donar, des de la indústria al disseny, una resposta al problema de l'habitatge. Aquest mòdul es compon d'una carcassa resistent de formigó on s'hi fixen el mòdul del lavabo, l'armari de la cuina, altres armaris, com pot ser el de les instal·lacions, els tancaments de façana, la terrassa exterior, que també es fixa des de fora, o la passera d'accés. Totes aquestes peces es munten a taller, com si es tractés de la cadena de muntatge d'un cotxe o d'un vagó de tren, i aleshores es transporten allà on calgui. Arriben, es fixen i aleshores es connecten. Però aquest mòdul, que pot ser de 40 metres quadrats, es pot anar ampliant fins a 90 o 120 metres, es pot arribar a apilar. De manera que és fàcil imaginar edificis fets de la suma de tots aquests mòduls prefabricats. I el sorprenent del cas és que, de la mateixa manera que es munta, es desmunta. I aquesta singularitat tan sostenible habilita tot d'una una infinitat d'emplaçaments transitoris on poder instal·lar l'invent. Només cal pensar en la pila de parcel·les que estan a l'espera d'un ús definitiu i que es podrien ocupar d'una manera temporal amb un lloc on viure tan digne com aquest.